Podríem anar al cine, no? Ja tinc els horaris. La vida de la professora titular. Con Bruno, vosotros estáis bien. No ens passa res. És perquè no volem tenir fills. Estamos bien juntos, mama. Va, expliqueu-m'ho tot, que només tinc dues hores. Estic a la segona de la veta, espera. En què els embrions transferits enganxen o no enganxen. Què passa? Ai, no sé, que tinc com la panxa regirada. De què? Deixa caure el cul. Ho veus? El què? Lola? Lola, amor, què passa? Estic embarassada. És la primera interrupció de l'embaràs. Què fas? Què fem? No em puc creure que ens enviïn al racó de pensar com si fóssim nens petits. Bueno, només són tres dies, amor. El tiet m'ha matat. Estan una mica passadets. Tu no et veus sense fills per res del món. No. Per què no adoptes? És que potser tinc alguna cosa. ¿Alguna vez piensas en cómo hubiera sido tu vida sin nosotras? Una vez, un millón de veces. ¿Tú me has preguntado también en algún momento qué es lo que yo vull? Tinc por. No sé, que et provoca que hem fet un bon equip. Vas pensar que estaves feta per això? No és com m'havia imaginat, però m'agrada ser la seva mare. Nosaltres què farem?